Porque no me ha dado tiempo de lleno. Vale, va, coño. Que no pases a decir. Vale. Bueno, hola Xentola, avui estem així inaugurant una nova secció que es va dir els tinc ben posats, tant els ous en el cas dels tios com els ovaris en el cas de les ties. Vos explique de lo que va. El que anem a fer és agafar i coses que normalment no s'atrevim a fer, les farem així en directe i davant de tots. En este cas avui el que anem a fer és, tenim el saco de los polvitos mágicos, que no son drogues, cuidado. No, no son drogues. Coño, calla. Bueno, tenim el sac de los polvitos mágicos, que lo que fan és que piquen moltíssim i que jo sempre m'agrada posar-me uns poquets, però mai m'he atrevit a agafar en una cullera, literalment, i menjar-me'ls. Així que, com s'anem a abraçar prou la boca, tenim un got d'aigua. Y per últim presentar-vos a... Bueno, sí, de llet. Presentar-vos a estos dos figures, que són Adri i Pablo. Pablo té un canal de YouTube que el posaré per ahí per alguna banda. I res més, simplement anem a allò. Espera, ¿cómo eso? Vamos, explica un poquito. Hostia, por res, nosotros acabem la cullera y sufrim. Hostia. Ya está, ¿vale? O sea... Se m'ha caigut en el got. Te fots. Va, els tenim ben posats. Va o no va, fill de puta? Venga. Va o no va? Una, Pero brindemos, una, ¿no? dos y tres. Espérate. Chichi. Chichi. Vale. ¡Qué asco, tío! ¡Qué asco! Ai, estic plorant. Ja està. Ai. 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 Puto pavo, tío. Això Salió por la nariz. és una passada. La merece, ¿no, cabrón? Está ahí. Siempre eso está emplastrado. Un tall momentari, per favor, ara despedim. Bueno, pues este ha sigut els tinc posats d'esta setmana. Jo crec que ha sigut un començament molt fort i molt Primer bo. y el último, cabrón. Estem plorant i tossint encara, perquè de veres que ha sigut molt bèstia. No vos vaig a dir que no ho intenteu, però si ho intenteu... No ho intenteu. Si ho intentem, ja veureu vosaltres les conseqüències. Jo ho pensava més agradable que el que ha sigut. Millor busqueu-se algo que siga picant, pero que sàpiga de o algo. Perquè això és una merda, tío. Bueno, res, que ens veiem al següent vídeo i res, fins una altra, Xentola.